ese terreno Portugal era el presidente. Digo, quan tenies que replegar forment, sí. Tots els anys a la meva tirada, perquè sabe igual tancar les sacarers. Tenía el polero, y el polero. Entonces els reixos eren els músics de la banda. Ma abuela, que fa uns 50 anys que morí, en 97 anys, quan era més jove, mos contava a mi i als meus cosins que els sogres d'ella i els pares dels sogres vivien en l'horta, que quasi tot se Daví, llevant de 2 carrers, tots vivien en l'horta. I mos contava que el Verduc, tenim una serra, i aquesta serra que no sé, que la serra que tenim allà penjar, que se diu un Verduc, si veu la fotografia després, que tenim un Verduc, diu, la gastaven per fer els mobles quan se casaven els fills. Quan una dona paria, com sempre hi havia moredes a la vora sèquia, totes les cases estaven i la sèquia passava per escurar i per lo que siga passava sempre per davant. I sempre hi havia moredes plantades. Quan una dona paria un fill, plantaven de les rames de les moredes, plantaven 5 moredes. Quan aquest fill anava a casar-se, un poc antes tallaven les moredes i en el Verduc tallaven pel mig i poquet a poquet feien la tauleta, que la tinc ahí, la tauleta pareguda a eixa i les cairetes. I això eren els mobles que tenien. Hi havia 2 habitacions i una andana. Pues la primera habitació era pel que se casava. Després que volia casar-se l'altre, pues ja li havien fet una barraqueta o una caseta a este fill i ja feien els mobles de l'altre. I l'anècdota que ens contava ma abuela. Estic parlant, jo calculo que almenys 300 anys, a lo que ma abuela morí de 97 anys. I fa 50 anys, i contava que ho contava el sogre, però ens contava com una cosa verídica.